Un dia després de la signatura del Pacte Nacional per a les Infraestructures, el president de la Generalitat, José Montilla, ha visitat el nou túnel de la línia 5 de metro, el Carmel, que connectarà Horta amb la Vall d'Hebron. El cap de l'executiu ha remarcat que l'obra, complexa i difícil, forma part d'un projecte transformador de la capital de Catalunya per fer-la més humana, més accessible i més propera. Treballant junts, colze a colze, aconseguirem enfortir i fer avançar Catalunya. Enfortir i fer avançar també Barcelona, la nostra capital, perquè una Barcelona forta és un orgull per tota Catalunya. Aquesta és la vostra ciutat, però és la capital de tots, i fer gran i forta Barcelona també és enfortir Catalunya. Això l'alcalde Hereu ho sap, sap que pot ser exigent amb la Generalitat i sap que jo, com a president, també seré exigent amb l'Ajuntament. Perquè Barcelona, tota ella, ha de ser el mirall i l'orgull de Catalunya. El president del govern català ha destacat que per primera vegada en 30 anys de democràcia hi ha un treball constant, colze a colze, entre la Generalitat i els ajuntaments, sense recels. Finalment, el president José Montilla ha tingut unes paraules de reconeixement per a les famílies i els comerços del Carmel afectats per l'accident de l'any 2005. Aquest tram de la línia 5 de metro, que es posarà en funcionament d'aquí a 10 mesos, connectarà els barris del Carmel, el Coll i la Teixonera amb la Vall d'Hebron.